parlar amb el Tomàs aquí, perquè evidentment l'alçada intel·lectual d'un i altre doncs deixa ben clar que qualsevol cosa que discutim aquí partirà precisament d'una diferenciació de balança important que, per altra banda, jo crec que també és interessant, perquè la primera cosa que em sembla interessant de destacar és que no respondré al que ell ha dit, perquè jo, tot i que no portava preparat el que havia de dir, ara explicaré per què, doncs entraria dintre del debat abans d'establir una sèrie de terminologia que a mi em sembla bàsica per tal de poder parlar d'aquest tema. No ho porto preparat a nivell d'escrit perquè vaig a pensar sobre què explicar en funció d'això que tenim aquí al davant. I aleshores, radicalment vaig pensar que pràcticament res. Per què pràcticament res? Doncs perquè em sembla que allò primer que havia de fer era comentar el cartell, que té molt a veure amb l'exposició del Tomàs i moltíssim a veure amb totes les postures que més o menys anem llegint i escoltant i tenim també l'absoluta majoria de les persones que estem aquí. Partim d'unes postures en què donem per suposat el significat d'unes paraules que, evidentment, al llarg de la nostra pròpia vida han tingut significats diferents. Però al llarg de la història recent no han tingut de diferents, han tingut de contradictoris i contraris. I al llarg de la història, una mica més cap allà, ja no és un tema de contraris i contradictoris, sinó completament adversos. Me nego a parlar d'anarquisme, en singular. No estic criticant cartella, sinó explicant una cosa que em sembla bàsica, que ell també ha comentat, i em nego a parlar també de nacionalisme en singular. Perquè si categoritzem aquestes paraules d'aquesta manera, algú pot explicar què té a veure Hacking Bay amb la CGT de Catalunya? Jo us diria, pràcticament res. El que passa que són dues formes d'anarquisme diferents, complementàries i que funcionen. I si no omplim de contingut la segona paraula que diu nacionalisme, algú pot explicar què té a veure la falange amb la gent que està avui resistint a l'estat islàmic a Kobane? Doncs el mateix, pràcticament res. Per tant, partiré d'una dinamitació de les paraules i també dels cartells, perquè també em nego a entrar dintre d'un debat que inclogui a un costat el símbol aquest que es va inventar el Tomàs i a l'altre el símbol que es va inventar aquesta gent a Cuba, contra el qual bona part dels anarquistes durant moltíssim temps ens hem posicionat i contra el qual jo em posiciono avui també, perquè ni m'interessa ni té res a veure amb allò que vinc a explicar. Tot i així, com que he donat gràcies pel debat que estem plantejant, sembla que és allò més interessant, decidiré d'aquesta part del cartell que ens situaria dintre d'aquestes dues paraules que de fet abans estàvem preguntant-nos si era anarquisme i nacionalisme, anarquisme o nacionalisme, anarquisme versus nacionalisme o anarquisme contra nacionalisme. Ho dic perquè també ha aparegut una expressió curiosa que la qual estic radicalment en contra, precisament perquè parteixo de l'explicació complexa de la realitat així, que era que el nacionalisme sempre s'ha... les nacions sempre s'han construït pel poder, i el Tomàs s'equivoca dir contra, perdó, pel poder, no i radicalment no. Primer perquè la paraula nació no vol dir res, i aquí em sembla que tenim una feina importantíssima. Una, la paraula nació a la nostra utilització diària fa cap a una cosa que a mi em repugna profundament, que és la construcció de la paraula a partir del romanticisme i a partir del moviment romàntic alemany, francès i italià, que evidentment va comportar que la paraula nació aparegués dintre del nostre àmbit de dues formes diferents, d'una forma espanyola i àmbit territorial, Barcelona, Priorat o com vulgueu dir-li. De dues formes, d'una forma espanyola i d'una forma catalana, bàsicament. I aquestes dues formes s'han mantingut durant moltíssim temps i s'han enfrontat entre elles diverses vegades, ho sabem perfectament. I avui estem aquí, entre altres coses, perquè hi ha un procés, és una conya, i ja sé que complicat si no per qualsevol personatge, però és igual. Sergi Saladier, que és un senyor de les Terres de l'Ebre, es dedica a dir que nosaltres, alguns, estem pel procés i contra el procés.
que és això que passa per la tele i per altres llocs. Doncs bé, partint d'aquesta afirmació, sembla que cal complexitzar la paraula nació. Em referiré a la nació de formes diferents, perquè és aquelles coses que diem, que estem en contra del treball, però el treball n'hi ha. I com que, a més, aquest treball majoritàriament, desgraciadament, amb una part important de la població ens arriba de forma assalariada, ens organitzem en organitzacions sindicals que, diguem-ho tot, són una merda perquè són conseqüència d'una opressió primera que existeix. Però, tot i així, hi participem. I tot i així, de tant en tant, acceptem coses inacceptables en èpoques de la nostra vida històrica passada, com per exemple les eleccions sindicals. I tot i així, no ens sembla una cosa estranya. Anem i votem com a treballadors i, per tant, podem votar com a mil coses més. Si no votéssim com a treballadors, també podríem votar. Perquè el vot és allò que tu li dones com a cosa important. És a dir, que si jo avui voto amb una urna i evidentment accepto tot allò que comporta per part de la conducció poder que tingui, està claríssim que jo deixaré de ser una persona fins 4 anys o 6 o el que sigui. Però si jo utilitzo la urna exactament com allò que l'utilitzem a CGT, per exemple, dintre d'altres àmbits, a mi sembla que ningú de CGT es pensa que perquè vota pot deixar d'opinar, ni perquè vota pot deixar de fer una vaga, perquè si s'ho pensa, jo li demanaria que abandonés el sindicat, evidentment, perquè seria absurd completament. Per què dic això de la votació? Perquè està clar que tenim al davant diverses coses possibles, però una de les que tenim és una votació, un referèndum d'autodeterminació, que pot acabar dintre d'una construcció d'estat-nació, però evidentment si nosaltres no hi fem res i si nosaltres no volem, i no apel·lo que la gent es trenqui el cap per participar, perquè la participació és una cosa, la participar vol dir mullar-se fins al final, la participació és una cosa individual i evidentment cadascú pot participar-hi en funció de si té ganes o no. Però em sembla que no aniríem gens bé si com a anarquistes diguéssim que la nació és precisament allò que fa uns 200 anys una sèrie de burgesos il·lustrats van construir com a tal. Cito un amic meu, suposo que encara ho és, tot i que hem barallat moltíssim, que construeix una genealogia diferent de la nació. I és un amic meu que no és nacionalista, ni molt menys. És el Raimundo Viejo, que un dia se li va ocórrer construir un... No se li va ocórrer, és a dir, després d'una sèrie de debats sobre el tema, va construir una nova forma de nació. No la va construir del no-res, la va construir a partir precisament d'una cosa que, bé, com que jo soc filòleg i em dedico a això, em toca bastant de prop. La paraula nació la podem fer arrencar precisament d'això, dels sentiments d'adhesió, els sentim al costat a partir d'una llengua, una cultura, una lluita comuna contra els enemics del costat, si hem matat més dels del país del costat o menys. Això seria una construcció amb la que desgraciadament la majoria de la població acaba identificant-se, perquè evidentment hi ha tota una maquinària perquè això passi. Però hi ha una altra construcció de nació, no només de la paraula, sinó sobretot del contingut, que arrenca precisament allò que ens va crear la paraula. De natio eren els esclaus que el port d'Hòstia a Roma deixaven de ser esclaus. I aquesta és l'arrencada de la paraula. Evidentment, la genealogia no la porta fins avui amb nosaltres. Està clar. Però evidentment, jo prefereixo aquesta que no pas aquesta que ens porta. Perquè si partim ja de l'explicació que la nació és tot això que ens està dient el Mas, etc. Si partim d'aquesta explicació, estem apel·lant directament, encara que la contradim, estem apel·lant directament a la construcció romàntica. Si partim d'una altra construcció de la paraula nació i del concepte, estem apel·lant a una altra història. Allà es parlava d'individus, es parlava d'enfrontament amb el poder i es passava a ser persona amb no tots els drets perquè te'ls hagi donat l'Estat, sinó perquè l'havies conquerit, que era completament diferent. Evidentment, del port d'Hòstia hi ha moltes continuacions, però em quedo amb una, que és on es feia néixer el nacionalisme contemporani. Començament dels anys 60, al sud dels Estats Units, una vaga d'escombriaires, tots negres, no sindicats, i que de cop van decidir posar-se un cartell al davant del cos. Quan sou als Estats Units està prohibit fer manifestacions o concentracions si no estiguin quietes, aleshores anaven caminant i portaven un cartell on posava «Jo sóc un home».
Aquest és el naixement del nacionalisme modern, segons Raimundo Viejo.